Senyor Baula, regidors, veïns i veïnes, a tots els assistents en aquest acte, bones tardes. En primer lloc, vull agrair al senyor Baula i a la Carmen Corraliza que pensassin en mi per fer el pregó. Em va agafar per sorpresa, ja que no se m'havia ocorrit mai que pensassin en mi. El vaig contestar que suposava que hi havia altra gent millor que jo per poder-lo fer. El Baula em digué que no, que havia de ser jo i que no importava fer cap al·legació, ja que no serien ateses. Bé, anem per feina. Els que no em coneixeu són d'Andreu Gutiérrez, fill d'en Baldomero i de Maria Lliteres Fumet. Vaig néixer a Manacor, on hi vaig viure fins als 9 anys. Després vaig tenir la sort de que mon pare, que era guàrdia civil, el destinassin a Cala Ratjada. Des de llavors em sent com si hagués nascut en aquest poble. Des de la meva infantesa fins avui m'he sentit ben acollit per la gent de Cala Ratjada i de Capdepera. Em sent com un ciutadà més d'aquest municipi. Vaig anar a escola amb Don Vicenç, una gran persona i un bon mestre, ja que ens va ensenyar a ser amics, companys i a respectar a tothom. La meva infància va ser molt agradable, doncs tots els joves i les al·lotes érem una pinya. En aquell temps, gairebé tots els habitants ens coneixíem i tots per noms i llinatges, fins i tot pel mal nom. Tots els al·lots, quan esperàvem que Don Vicenç arribés, jugàvem a la plageta de Cana Putxa, on també s'hi feia alguna novillada. Per les festes només teníem un municipal, la Mont Miquel Papa. Mos duia molt a retxa quan jugàvem a futbol a la plaça de Can Tomàs, però nosaltres també el duien de cul quan jugàvem a la plageta a Cunions a Magà, pel mig de les barques que estaven tretes. Quan acabàvem l'escola anàvem a jugar a futbol en el camp que era aquí on ara hi ha el bar Castellet. Els de la meva edat varen poder fer algun entrenament amb l'entrenador del Barça, Elenio Herrera, que quasi cada any venia a Cala Ratjada a estiuetjar. No tenien fitxa ni estaven federats. En juntàvem 11 i a jugar contra l'Artà, Sant Llorenç, Sant Cervera i, com no, contra els Capdeperins, amb els quals quasi sempre acabàvem a pedrades, fins que se va decidir fer un sol equip. Vivint a Manacor, venia molt sovint a Cas Padrins a Capdepera. Tenia amics i m'ho passava molt bé. Però quan el meu pare va ser destinat a Cala Ratjada, tot va canviar per jo, ja que em trobava molt bé aquí en una llibertat que no havia tingut de nin a Manacor. Quan feia calor, sempre érem en remull i quan no se podia nedar, anàvem a jugar a futbol, tocar portes, feien bicicleta i jugàvem a lo que fos i a on fos. Les festes de Sant Roc, quan se feien a la plaça dels Mariners, per jo eren més del poble, se vivia d'una altra manera, ja que tothom les esperava amb molta il·lusió. Cada any se superaven, venien les millors orquestes i cantants d'aquell temps. Començaven amb els xeremiers, se posava murt al carrer, les terroneres i en solleta en les xanaies danses llargues, penjades que d'elles ens treia el que li demanassis. Quan les varen traslladar a la plaça dels Pins, ens donava la sensació que estàvem a una sala de festes més. També me ve a la memòria quan el senyor Toni Cardona organitzava el concurs de Miss Cala Ratjada, tots anàvem a veure quines nines pujaven damunt l'escenari. Avui tenim la desfilada de models pels carrers del poble a la plaça. Vaig ser amb un grup de pares i mares que lluitàrem per poder tenir l'escola de Salva. Ens va costar molt de viatges a Palma. Varen tenir la Joana Terrassa, que va ser la que ens va donar més empenta amb allò. També me sent molt orgullós d'haver col·laborat amb els mariners per poder aconseguir la reserva marina.
Aquests dos aconteixements me varen satisfer molt. Una cosa sí que voldria demanar, començant per jo, que entre tots tinguem el municipi net, procurant tirar el fems al contenidor que correspongui, perquè en tenim de molt de colors. El mateix deman a la gent que ve a fer feina aquí o a estiuetjar. No vull fer un míting ni vull cansar-vos més. Només per acabar vull donar les gràcies per haver aguantat aquest rotllo. Tinc moltes anècdotes més, però no vull allargar-me més. Només dir ben fort, visca Sant Roc i visca Cala Rajada.